això no té fi, a més a més, això és com... Avui comencem el programa recordant el mestre del billar, Valerià Parera. Sens dubte, era el rei del billar. És curiós perquè la gent es pensa que aquí es necessita molta vista i molt pols. I no hi ha ni vista ni pols. Ves? És que és curiós, això. O sigui, aquí el que hi ha és concepció i mecanisme. O sigui, has de preveure les caramboles com quedaran... Després d'aquesta carambola... A més, el ser un esport... No, després d'aquesta... O sigui, no, després d'aquesta... Bé, després d'alguna carambola, comencem. L'edifici de l'Escorxador, que ara s'enderroca, es va construir l'any 1877, quan Terrassa va assolir el títol de ciutat. Ara, aquest edifici centenari arriba a la fi dels seus dies. Per encàrrec de l'Ajuntament, una empresa ha començat els treballs previs a l'enderrocament i d'aquí 60 dies la demolició serà un fet. Un cop fet això, els terrenys seran cedits a la Generalitat per la construcció de la futura estació d'autobusos urbans i interurbans, una estació que encara està pendent de projecte. L'any 1982 es va declarar obsolet l'escorxador municipal a partir de la normativa tècnico-sanitària de la Generalitat. Només falta que s'acabin de plantar els arbres i que es posi el mobiliari urbà perquè acabi del tot la construcció de tres noves places públiques que donaran a Terrassa una imatge més bonica. Per una banda, el centre de Terrassa està gairebé acabant la construcció de la plaça Salvador Espriu, entre els carrers Unió i Iscle Soler. El projecte de l'arquitecte Carles Escuder contempla, a més de la plaça, un amfiteatre i un vial on s'instal·larà un bulevard que comunicarà el carrer Unió amb la Rambla de Gara. Al barri de Vallparadís, d'altra banda, s'està fent la plaça 11 de setembre entre els carrers Sant Antoni Marià Claret, Prat de la Riba i Soler i Palet, a una zona que fins fa poc es feia servir de pàrquing. El ple de l'Ajuntament de Terrassa aprovarà demà la cessió a la Universitat Politècnica d'uns terrenys situats a la cantonada entre l'Avinguda Jacquard i el carrer de Colom, on instal·laran la biblioteca del campus terrassenc i ampliaran els serveis centrals de la Universitat de Terrassa. L'altre espai que cediran demà a la Politècnica el destinaran a la construcció de la residència per a estudiants. Es tracta de tres finques que ha comprat l'Ajuntament i que estan situades a la confluència dels carrers Wagner i Ramon y Cajal. Hola, sóc l'Albert Roma. Vaig entrar aquí a Canal Terrassa, que abans era TVT, el 1989. Des de llavors que estic aquí, fent de càmera, i al principi també editava. I vaig entrar, tenia 17 anys. Estava estudiant a Barcelona vídeo i televisió. Llavors va arribar l'estiu i, en acabat de l'estiu, vaig veure un anunci al diari de Terrassa dient que buscaven càmeres per fer un curset. Hola, sóc el Juan Carlos López. Vaig entrar a aquesta casa l'any 1992 i encara que sembli mentida, sóc aquí. Jo vaig entrar a aquesta tele per casualitat, perquè jo sóc analista informàtic, o era analista informàtic. Doncs jo estava un dia tranquil·let a la meva casa fent els meus programetes i vaig rebre una trucada del senyor Armando Valenzuela dient-me: escolta'm, estem fent un curs aquí a la tele, necessitem una persona, a veure si podries passar-te per aquí, perquè clar, si no ho vens tu, doncs no podem fer aquest curs. D'això fa 22 anys. Hola, sóc Juan Mavalle, vaig entrar a la tele el 2002 i per sort encara estic aquí i bueno, realitzant feines d'edició, de realització, càmera, o sigui, el que fa tothom en una tele local. Vaig començar, doncs, bueno, jo havia treballat a Canal 10, Televisió de Rubí, i vaig passar a Canal 50, i ara Canal 50, bueno, va acabar la meva feina allà i vaig tenir la sort que, bueno, vaig entregar aquí currículum i em van agafar. L'any passat la Generalitat va rebre poc més de 80 peticions per crear noves televisions locals i legalitzar les que ja estaven en funcionament. I me'n recordaré sempre que em van donar la càmera, vam agafar un cotxe i em va dir: tu treus la càmera per fora i graves al carrer. És el primer que vaig gravar en aquesta casa. Sí, me'n recordo ben bé, perquè va ser bastant horrorós, perquè va ser un partit de rugbi que va ser etern, no? I llavors va durar com 2 hores i mitja i va ser quasi unes pràctiques que em va tocar fer, no?
I, clar, tenim en compte que en aquella època les cintes duraven 20 minuts i els equips necessitaven una central nuclear per alimentar-los, doncs era, havies de portar molt material i molt pesant, no? I se'm va fer llarguíssim, no? Precisament la televisió de Terrassa... I, bueno, em va tocar treballar un cap de setmana, anar a cobrir un partit que es feia en realització. I jo anava de càmera. Clar que al principi es feia de tot. Arribaves de gravar a fora al carrer, muntaves la mateixa càmera que havies fet servir al carrer, la muntaves i la posaves al plató, no? Perquè és que no hi havia més material. El primer cop que vaig veure unes imatges meves a l'informatiu em vaig emocionar. Dient, hòstia, si sóc professional i tot, no? I quina va ser la meva sorpresa? Que a la nit em va trucar la meva mare dient-me, fill meu, he vist el teu nom a l'informatiu! Saps? Jo vaig començar amb aquesta tele, doncs també fent les pràctiques en el programa Suc a la Cuca. I era un programa setmanal que durava una hora, però eren tots sketchos. I clar, s'havien d'inventar les mil i una per poder omplir el programa d'una hora. Tot, gairebé tot era en directe. Jo me'n recordo que jo començava a realitzar a les 4:30 de la tarda i acabava a les 10. O sigui, era tota una tarda i m'aixecava només quan posaven publicitat, perquè abans, no és com ara que anem parant, no, abans començava amb la programació i era un programa darrere l'altre. Jo no vull tenir part, no passo de tu. Bueno, el fet de realitzar un programa és molt maco, no? Perquè t'arriba molta informació i bueno, l'has de saber canalitzar una miqueta, no? I decidir en quin moment és... has de punxar el plano correcte, no? 3, 2, 1, 20. Sí, la feina de realitzador, doncs sí, a vegades pots estar realitzant, mirant tots els monitors que tens al davant, tirant Kairons són els títols que surten per aquí, i després, a lo millor, toca llançar un vídeo també, donar-li el play a l'ordinador, o sigui que sí, sí, és multifuncional. Les televisions locals, l'única diferència que tenen amb les grans és que dels mitjans, jo ho dic sempre, o sigui que serem locals, però la gent, el capital humà que hi ha, és com a mínim igual que qualsevol altra televisió gran, o sigui que el professional és igual professional aquí que la televisió gran. Bona nit, estimats germans. Estem aquí, a Videoberg. Jo sóc Berg, Albert. Dintre un programa de cinema que fèiem, jo feia la secció de vídeo, no? I es deia Videoberg, no? Albert, Videoberg. Un nom espectacular. El típic, m'agrada estar darrere la càmera, no? Però bueno, que si algun dia s'ha de fer alguna cosa... De fet, algunes cosetes s'han fet, alguns vídeos... el mític Galileo 236 que vam fer imitant programes i alguna xurradeta més que m'ha tocat. Sí, sí. I vostè què feia en els moments de tindre aquest contacte? A mi el que m'agrada molt també són les grans obres, no? He fet els dos soterraments d'aquí a Terrassa, els dos principals que ha sigut la Renfe i els ferrocarrils catalans ara fa poc, no? Ja fa 20 anys que el tren de la Renfe no passa per la superfície de la ciutat. Els incendis del 94, estava cremant les Martines, està cremant mitja Catalunya aquell any, i bueno, estava gravant, inclús vaig tindre que ajudar un bomber a arrastrar una mànega mentre amb l'altra càmera gravava, perquè el tio no podia ni empuixar-la, no? I veies la gent sortint de les cases, amb les joies, dels cases de les Martines, no?, dels xalets aquells, amb les joies, bombones de butano, els gossos, no?, i veus tot aquest merder, no? Canal Terrassa, la televisió municipal de la ciutat, compleix 20 anys d'història. Com a qüestió així de responsabilitat, me recordo que l'entrevista que li vam fer aquí al senyor Montilla, que va ser l'única entrevista que va oferir a una televisió local, va ser la nostra, i jo me recordo que jo estava realitzant, però darrere meu estaven tots, des de l'alcalde de Terrassa, personalitats polítiques, el director, el gerent de l'empresa, o sigui, estava tothom darrere meu veient com jo estava realitzant aquí. Sí, sí, aquí. O sigui, estava tothom. I clar, una responsabilitat
que dius, no la caguis, tio, no la caguis, perquè el teu lloc de treball depèn d'això, no? El cachondo m'ha deixat un euro. Un. Que m'interesso són dos. Ah! Ja, demà són dos. No, aquesta tarda. Vaig començar a fer... a realitzar programes de l'Oriol i bueno, bueno, a Galileu no, però vam començar aquí amb el Tom de nit, més que res, som aquí, o sigui que era, bueno, i això m'ha servit molt perquè, bueno, ens posàvem a provar cada dia, era un programa en directe, cada dia, passava molta gent i era la feina de moltíssima gent. Hi ha anècdotes moltíssimes, però me'n recordaré sempre un cop que vam anar a gravar a Terrassa, era allà a prop d'un poble de Múrcia. Arribes allà, desmuntes el cotxe, entres al camp i dius, hòstia, i ara em posem la mòbil. Clar, no hi havia lloc, o sigui, tothom estava dret, no hi havia lloc per posar la mòbil. Doncs entro al bar de l'estadi i li dic al cambrer, escolta, me'n deixes un foradet per posar la mòbil? I diu, sí, sí, lo que tu quieras, em va dir. Vale, doncs, em vaig posar al costat d'on es tiren les canyes. No? Total, a 5 minuts tenia 10 persones darrere meu, penalti, falta, no sé què, no sé quants... I jo, perdona, que estoy grabando. La que tinc una imatge que no se m'oblidarà mai és la de... Jo portava molt poc, estàvem a Galileu. Hi havia un tal Oriol Carreras que presentava un programa i resulta que el primer dia de plató va i porta a un tio que es deia Josmar. I a sobre, li fa posar-se en tanga, però no el Josmar, sinó que fins i tot l'Oriol es va posar en tanga, o sigui que és una imatge que em va fer molt mal, o sigui que no me la puc treure del cap. M'he posat els calçotets a sota, dic, calla, no te'ls toquis, saps? Un dia d'aquests, amb molta feina, que no paraves amunt i avall, amunt i avall, amunt i avall, i em truquen, Albert, has d'anar a entrevistar l'alcalde Navarro, no? Que ha sortit una cosa, uau, i no anava de cul aquell dia. Arribo al despatx del Pere Navarro, pam, pim, pam, monto la càmera, poso el micro, el periodista que havíem quedat allà, va, comencem a gravar, no sé què, pim, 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 i llavors em dono compte que no he posat la cinta a la càmera. I estàvem a mitja entrevista, vaig dir, però, parem, és que no he posat la cinta. L'únic cop en la meva vida i a sobre em passa davant de l'alcalde. No va passar res, però l'alcalde m'ho va estar recordant tota la setmana quan ens vèiem gravant en un acte i has posat la cinta. Ràdio Caset, aigua. Ràdio Caset estèreo i gravador. Portàtil. Ràdio Caset portàtil, carai. El seu preu és de 8.900 pessetes. Caram, una pasta. Aparell per fer crispetes, Nuova Rossi. Les teves crispetes llestes en 90 segons, lleugeres i sense grassa. Home, amb 90 segons ja poden ser lleugeres les crispetes. Tots aquests productes gaudeixen de la garantia i solvència d'Electrònica Sola. No esperi més. Truqui al 783-9727. No cal que truqueu perquè no els ho portarà. I beneficis d'aquestes ofertes. El grup Sau va ser un dels protagonistes de la Festa Major del 1991. TVT va realitzar en directe tot el concert. I tenia un petit fragment, en primícia. Tots vostès esperem també veure'ns aquí a Televisió de Terrassa dimarts que ve. Tornarem a parlar de l'euro. Bona nit. Moltíssimes felicitats i que compliu 30 més. Felicitats. Una molt bona notícia, aquests 30 anys m'has dit, no? Bueno, doncs felicitats a tots i bueno, una abraçada, ja que no us veig a vosaltres, als altres que treballen per darrere i no els ho puc veure. Vale? Una abraçada. Per molts anys que en el Terrassa... Per molts anys i felicitats. Moltes felicitats, TV Terrassa. Moltes felicitats pel vostre programa, és molt maco. I diverteix a tota la gent de Terrassa. Enhorabona, Canal Terrassa. Moltes felicitats, Canal Terrassa, i que siguin per molts anys. Moltes felicitats i que en siguin molt més. Moltes felicitats.
per molts anys i que continueu treballant tal com heu fet fins ara aquests 30 anys. Moltes felicitats. Jo que he estat a dintre una mica de la tele, col·laborant amb moltes ganes i amb molta il·lusió, us vull desitjar a la Televisió de Terrassa un 30 aniversari super, super, super especial i l'enhorabona perquè feu uns programes i hi ha uns professionals extraordinaris.